Bones i benvinguts a un altre programa del Mirador per Empordà Televisió amb col·laboració amb Ràdio Llançà. Avui tenim una companyia molt grata. Tenim a Esther Martos, una pastissera que s'està fent camí mica en mica i a més toca un tema interessant que jo crec que per aquesta època pega bastant i és que fan molt de pastissos friquis, galetes... Bueno, explica'ns una mica què fas i a què et dediques. Doncs jo em dedico a la reposteria creativa. Faig sobretot pastissos personalitzats amb temàtiques i això, que és el que normalment faig més, però també faig pastissos o altres dolços per diferents esdeveniments, com per exemple serien, jo que sé, casaments, comunions, totes aquestes coses. I ara fa un parell d'anys ja que també vaig a esdeveniments. Sobretot són friquis, tema anime, videojocs i aquestes coses, i porto diferents productes que també els puc tematitzar. I on ho fas exactament? Perquè això és una pregunta que molta gent m'ha fet a mi, no? Perquè jo la promociono a vegades, és amiga i a part, diguem-ne que la seva feina a mi m'agrada molt. O sigui, quan em vaig casar va fer ella el pastís, o sigui que... Doncs jo tinc un obrador, és a porta tancada, no tinc botiga, i és a Maçanet de Cabrenys. Però faig tots els productes per encàrrec i llavors reparteixo per tota la zona. La Jonquera, Figueres i tota aquesta part d'aquí. I, bueno, ara que estem dintre del Dia Internacional, no?, del còmic, per així dir-lo, bueno, no, és el Dia Internacional del còmic, tens molta feina, tens molts esdeveniments... Doncs ara, a partir del març, va començar una altra vegada el tema dels esdeveniments i en tinc uns quants. La majoria són això, enfocats en tema d'anime, videojocs, i ha tingut una acollida molt bona el meu producte, la veritat, perquè no hi ha normalment coses com les que jo faig i tot, evidentment, és artesanal. És artesanal, normalment intento tematitzar-ho i afegir alguna fricada, no?, pel mig, per exemple, cupcakes amb alguna coseta d'algun personatge d'anime. Faig les galetes farcides, també intento donar-li com un toc, saps? I agrada, normalment agraden força. Bueno, és molt interessant tot això, però clar, hi ha un dubte que a mi sempre... Bueno, jo crec que alguna vegada, si t'ho he preguntat, no me'n recordo. Com vas començar amb això? És perquè t'agradava la professió de pastissera o...? A mi des de petita m'havia agradat força la reposteria i sí que és veritat que quan vaig tenir el meu fill vaig començar a fer els seus pastissos d'aniversari i això, i en una de les festes doncs vaig fer el seu pastís com ja més temàtic, més maco, amb gatets i no sé què. I algunes de les mames em van començar a demanar pastissos i sí que és veritat que jo no m'havia plantejat el fet de poder dedicar-me a la pastisseria, però a part de que ve també d'una necessitat, no? El fet de jo tinc una malaltia crònica i llavors no puc fer una feina normal, no puc tenir una feina amb certs horaris i certes coses perquè no puc fer-ho com tocaria. Llavors va sortir arrel d'una necessitat i això ho vaig veure com una opció viable a poder trobar una feina amb la que jo pogués organitzar-me, també doncs, ser mama, no? Poder ser mama i poder treballar i a més doncs, compaginar-ho amb això també. Crec que això és molt interessant, a més perquè estem al març, és un mes molt important també perquè és el Dia Internacional de la Dona. I aquí ve la meva següent pregunta. Com veus molta diferència en la feina en la que fas de dones, homes, de gènere en general? Jo crec que, sobretot, més a tema públic, hi ha un públic més femení que masculí, normalment. Crida més l'atenció a les noies, gent jove, sobretot, perquè és molt més vistós, més visual, i sí que tema reposteria, podríem dir que tant homes com dones els agrada el dolç, perquè això és així, però a l'hora de, per exemple, interactuar més, interactuar més a tema de xarxes socials o interessar-se per, si he fet un pastís bonic o així, normalment tira més a les dones. I tens alguna idea per trencar aquesta barrera? Clar, jo intento fer precisament això, no? El tema de pastissos tematitzats i un estil un xic diferent. A mi m'agrada molt l'estil gòtic, així un xic més dark, podríem dir, i també intento fer-ho. Perdó que et talli un estil una mica dark, però bueno, el logo que porta aquí... Dark però kawaii. Amb permís, Sí, sí. Sí, ai, coi. El logo que porta aquí, molt gòtic Kawaii no cakes. És l'entremig. Perdó, I, per exemple, pastissos, això, no? Més enfocats en animes, no tan
típics no tan macos, podríem dir, més foscos o el que sigui, que potser això també és el que crida més l'atenció, no? El fet de dir, mira, doncs em poden fer un pastís de, jo què sé, si sabeu una mica d'anime, tipus Berserk, saps? Que és més fosc, que és més dur, més cru. I això també crida una mica més l'atenció, saps? Anirem ficant per aquí sota algunes imatges perquè us hagueu a la idea dels productes i del que està parlant, perquè si no... Sí. Bueno, i té acollida, o sigui, aquestes coses més fosques, com dius? Té acollida, sí. Sí que és veritat que, sobretot això, en l'ambient aquest més friki, agrada força, i és el fet de que normalment veus el típic pastís així amb maduixetes o amb els típics pastissos, no? Els que estem acostumats, i trenca una miqueta més el fet de veure algo tematitzat, amb el que a tu t'agrada, saps? Que el pots fer una miqueta com tu vols, i això normalment crida l'atenció, sí. Home, a mi em va cridar l'atenció al principi i vaig dir, ostres, jo necessito provar això, i la veritat és que està molt bé. Clar, a l'època en la que corre avui dia, hi ha molta gent amb intoleràncies, amb problemes de sucre. Com portes tot això sent pastissera? Bueno, la veritat és que tinc forces opcions diferents. Tema intoleràncies vaig molt al tanto, tinc molts de clients que, per exemple, no poden prendre fruits secs, ous. Tema gluten també el treballo una miqueta, però és una miqueta més limitat, perquè com s'ha d'anar molt extremadament al tanto amb això, sí que faig pastissos i cupcakes, i poca coseta més, realment. Però, per exemple, tinc moltes opcions veganes, pràcticament tots els productes que jo tinc els puc fer vegans, i tema fruits secs també el controlo totalment. Sí. Clar, vegà, què vols dir? Que no porta ni ous ni ou ni llet, per tant, tema làctics, ous i demés, doncs ja el tenim totalment descartat. I això és una bona opció, que sí que és veritat que el tema veganisme dona un xic de por a la gent que no el coneix, perquè es pensen que hi poses coses rares, quan realment simplement substitueixes un ingredient per un altre i ja està. Sí, de fet, aquí a Llançà tenim una pastissera que properament entrevistarem també, que es dedica a fer pastissos vegans i per gent amb problemes. Jo, per exemple, tinc problemes que no puc prendre molt de sucre, etc. I ella, per exemple, normalment m'ho fa de xocolata negra. I li poso les coses complicades, Bé, he tingut alguns productes més complicats encara. Vull dir, hi havia una noia que va tenir moltes intoleràncies de cop, no podia prendre fructosa, no podia prendre gluten, no podia lactosa, vull dir, va ser una cosa. I ja ens coneixíem i em va preguntar, saps? Així com amb poques esperances, no? Podríem dir. I al final va costar i ens vam estar força temps parlant del que podia prendre, el que no i de més, però vam fer un pastís, se'l va poder menjar i va estar supercontenta, i això també és molt satisfactori, no? Perquè al final jo el que vull és que qualsevol persona, encara que sigui doncs, per intoleràncies o per tema això, veganisme, el que sigui, que pugui gaudir, no? D'un postre com toca, i més si és un aniversari o alguna cosa que diguis, tinc el meu pastís, és per mi, me'l puc menjar tranquil·lament, saps? I això m'agrada, sí. I tema de... per on vens? Perquè, clar, jo sé que a Massanet de Cabrenys, que tens diversos llocs que, òbviament, si essent d'allà, vens allà, però per Figueres, per tema Bossa... botigues i de més, no tant. Jo ara tiro força dels esdeveniments perquè és més complicat. Com el meu producte és fet al moment, tampoc no té la durabilitat que tindria algun producte amb conservants i coses d'aquestes. A més, intento fer-lo reduït amb sucre, i evidentment el preu és més elevat que no, jo què sé, si te'n vas a comprar a qualsevol supermercat d'aquests així. I intento trobar llocs on realment valorin el producte i sàpiguen que agradarà i que tirarà. Però per això prefereixo fer una venda directa, poder parlar amb el client directament i fer-ho així, perquè hi ha molta gent que no ho acaba d'entendre, o llavors van a preguntar i no tenen clar els ingredients que porta o el que sigui, i tampoc no ho valoraran. Llavors, el tema d'esdeveniments m'ha obert molt aquestes portes, no? A fer-me més coneguda en diferents llocs, perquè vaig arrel de Catalunya, realment, i puc tractar directament amb el públic, que és molt diferent que fer un encàrrec i ho portes i ja està. En allà doncs podem xerrar, em poden explicar, em poden preguntar, i és molt més dinàmic i m'agrada. Clar, i per aquesta zona de l'Alt Empordà tens algú proper d'esdeveniments o algú que puguis dir encara que no estigui 100% confirmat? Els primers esdeveniments d'aquest any són el Roses Tecnològic, a principi ara de març. Després tenim el Sarrià Manga i properament diversos de Sarraco Unlimited, que van arrel de tot Catalunya,
I la veritat és que a mi s'han portat superbé, des d'un inici m'han acollit molt bé i m'han donat l'oportunitat això, també d'anar a diferents llocs, anem des de la zona Girona fins a Tarragona, Lleida, vull dir que ens movem molt i està força bé. Bueno, la veritat és Mhm. que pinta bastant bé, la veritat. És interessant, més que res per això, perquè com jo treballo al meu obrador i normalment no tinc tanta interacció amb els clients, és una manera de fer-me conèixer, de xerrar amb ells, bueno, poder aprofunditzar una miqueta més. I de cara al futur, quina previsió tens tu amb la teva empresa? Bueno, a mi el que realment m'agradaria, i és algo que ja m'estic plantejant des de fa un temps, seria poder obrir un obrador cafeteria a Girona, tematitzat, no? Precisament. I és algo que, bueno, estem acabant de mirar també junt amb una amiga i seria molt interessant poder arribar a fer-ho, perquè per aquesta zona ja tinc certa clientela, sé que el meu producte agrada i llavors és precisament això, no? Obrir una miqueta més el meu producte a la gent que pugui venir i fer-ho d'una manera més dinàmica, més propera, saps? I estaria molt bé. Bueno, esperem que tinguis sort i que puguis fer-ho. Algú que vulguis dir abans d'acabar aquesta entrevista? Doncs, bueno, m'agradaria dir que al final està molt bé el tema d'aprendre a valorar sobretot les coses artesanals, que costen molt més de fer del que nosaltres ens pensem i la gent no ho té en compte, però al final el fet de tenir un producte personalitzat fet per tu i amb bons materials, doncs això es nota. Evidentment, el cost és més alt i és molt diferent que anar-t'ho a buscar algú prefabricat i ja fet. Però quan es fa amb amor i amb ganes i es fa pensant en la persona que el rebrà, és molt diferent. Així que... Això és com tot, o sigui, jo el consell que us puc donar és, si aneu a comprar, per exemple, a un supermercat de la valencià, que no diré la marca, però té que veure amb això del Dia de la Dona, sí que és cert que, clar, mires els ingredients que té tot i a vegades dius, ostres, pago una mica més per sentir-me bé jo també de lo que m'estic menjant i saber el que m'estic menjant, o em gasto menys calés però menjo una bomba que no sé el que em farà a la llarga. Sí, sí. Perquè clar, això t'ho has trobat segur, de gent que et diu no, és que aquí és més barat. Moltíssimes vegades, sobretot als esdeveniments, no? Lo típic de, ostres, tant per una galeta? I dic, sí, però és que no és com una galeta que et trobes al supermercat. I més que ara actualment els preus de tot ha pujat moltíssim. Llavors jo ja intento regular una miqueta i no pujar de manera excessiva, però clar, ha de sortir rentable. Però sí que també et trobes a gent molt maca que ho veu, que ho valora, que ja espera, saps, el meu producte, i aquesta és la part bonica, podríem dir, de que diuen, això està bo, sé com es fa, i jo què sé, vindria fins on sí per anar-te a buscar, jo què sé, una galeta o un pastís. I aquesta part també és molt positiva, el fet de la gent que realment ho veu, ho valora, sobretot quan ja ho has provat, perquè potser fa un xic de por al principi dir, ostres, bueno, saps? Però un cop ja ho has provat, has notat que la qualitat és bona, que s'ha fet amb ganes i que realment és un bon producte, te n'adones de la diferència amb el que et pots trobar bueno, en un supermercat o qualsevol cosa Jo així. haig de dir que aquell ençà se l'han fet encàrrecs i han estat molt contents amb ells, o sigui que... Gràcies. Deixaré igualment per aquí sota, perquè ja hem d'acabar, les seves xarxes socials, per qui vulgui seguir-la, i bueno, encantat d'haver-te tingut aquí per compartir aquest Moltes espai. gràcies. Que vagi molt bé. Igualment.